Aquests darrers dies ens hem estat acomiadant de la temporada de neu a Catalunya perquè ha arribat la primavera i comencen a pujar les temperatures als termòmetres. Això significa que toca guardar bé el material d'esquí o de surf de neu perquè continua estant en bones condicions de cara al pròxim hivern. Però hi ha elements que més que guardar-los toca canviar-los. Us parlo dels pneumàtics. Si teníem posats els d'hivern, que estan pensats per quan les temperatures descendeixen a menys de 7 graus, toca canviar-los pels d'estiu, que treballen millor a temperatures més altes. Per conèixer millor els pneumàtics d'estiu, a continuació us exposarem 3 de les seves principals característiques. La primera és que tenen una millor capacitat per absorbir l'aigua. Una de les circumstàncies més temudes per qualsevol conductor és el fenomen de l'aquaplaning, que consisteix en que el dibuix de les rodes és incapaç d'absorbir l'aigua, per la qual cosa el vehicle patina. La segona és que redueixen el consum de combustible, ja que les rodes d'estiu tenen menys resistència al rodolament. Això significa que llisquen de manera més suau per la carretera i, a més, de forma més silenciosa. La tercera es deu al fet que tenen menys quantitat de cautxú en la seva composició comparat amb els pneumàtics d'hivern, per la qual cosa, si baixen les temperatures, es tornen més durs i perden algunes de les seves qualitats. Per això es recomana que aquells indrets on les temperatures són ben diferenciades entre l'hivern i l'estiu es canviïn els pneumàtics. Entre l'abril i el maig tocaria posar els d'estiu, com bé hem explicat, i a l'octubre tocaria fer el mateix procediment, però a la inversa, i s'haurien de posar els d'hivern. Ja sabeu, per la nostra seguretat i per una conducció més sostenible, la millor opció és demanar hora amb un mecànic i que ens canviï el més aviat possible els pneumàtics.